Em sentiu? Molt bé, Lluïsa. Vale. Bueno, pues moltes gràcies, Toni, no, per aquesta conferència que ens faràs. Moltes gràcies també a l'equip de l'Ajuntament, al Pau, al Marc Cadavall, perquè fan possible, no, aquest pas que estem donant tan gran des de l'Ajuntament. I dir que, bueno, que celebrem aquesta Setmana de Medi Ambient, no, que celebra ja des de fa 30 anys. Vale? El lema d'aquest any és reduir els plàstics d'un sol ús a les teves mans, reptes per afrontar el canvi climàtic. Com sabeu, Terrassa va ser una de les primeres ciutats de Catalunya en organitzar una setmana de medi ambient i amb una programació estable des de llavors i en el marc del Dia Mundial del Medi Ambient, que es commemora el dia 5 de juny, per sensibilitzar i conscienciar la ciutadania sobre la importància de preservar l'entorn. 30 anys després, aquesta iniciativa s'ha convertit en una cita anual ineludible per als terrassencs i terrassenques de la ciutat. Vull destacar també la importància de celebrar enguany aquest aniversari perquè hem de continuar apel·leant a la responsabilitat i solidaritat de tots i totes per adaptar un compromís, adoptar un compromís de canvi. També la nostra, la de les regidors i regidores que tenim la responsabilitat de governar. Però avui, com sabeu, no parlarem de residus ni de plàstic perquè parlem d'energia renovable, neta, justa, solidària i econòmica. Parlarem d'autoconsum amb l'energia solar fotovoltaica. El Toni ens explicarà quins són els criteris més importants que s'han de tenir en compte per poder incorporar una instal·lació solar fotovoltaica a un habitatge i les facilitats i bonificacions que ofereix l'Ajuntament de Terrassa que poden arribar fins a cobrir el 50% de la instal·lació. Aquesta subvenció és molt important perquè des del govern de la ciutat tenim molt clar que aquest és el canvi i és el camí i volem posar totes les facilitats a la ciutadania i a les empreses perquè s'apuntin al canvi, a la transició energètica, en definitiva a la revolució verda. El Toni també ens explicarà com funcionen aquests sistemes de bonificacions i per si hi ha algun dubte i l'acompanyar, doncs, com hem dit, el Pau i el Marc, que estan en l'equip d'energia, que us podran orientar i els que també felicito. Estem en un moment decisiu que determina quin model energètic tindrem els propers anys. Si ens quedem quiets, continuarem com a consumidors cautius dels grans oligopolis energètics, amb el mateix model injust i insostenible. Si tots treballem en la direcció adequada, podem canviar a un model més just, més participatiu, democràtic i sostenible. Des de l'Ajuntament ja ho hem fet, amb projectes demostratius per predicar amb l'exemple i demostrar que el canvi és possible. Disposem ja de més de 1.500 plaques fotovoltaiques en 13 edificis municipals que generen una energia renovable i produeixen prop d'un milió de quilowatts l'hora a l'any. L'energia equivalent al consum elèctric de 300 habitatges durant un any. Aquestes instal·lacions donen energia elèctrica d'autoconsum a 30 edificis municipals i suposen una reducció de 300 tones de CO2. I estem treballant per promoure més instal·lacions en les cobertes dels nostres edificis municipals. També formem part i presidim l'Associació de Municipis i Entitats per l'Energia Pública, que de moment compta en 74 municipis i 4 entitats arreu del país que representen en un total quasi superior a 3 milions de ciutadans i ciutadanes. Ho vàrem fer amb l'aigua, que ja és pública a Terrassa, i volem fer-ho també amb l'energia. Així que, per acabar, dir que vull agrair als organitzadors la feina feta i, sobretot, a tots els participants la vostra assistència i us animo a treballar perquè el canvi sigui possible. Moltes gràcies. I passo la paraula al Toni. Endavant. Moltes gràcies, Lluïsa. Primer de tot, bona tarda a tots i totes. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres i com no, gràcies a l'Ajuntament de Terrassa per confiar en nosaltres un any més perquè intentem doncs, donar llum a l'energia solar. Avui el taller és sobre autoconsum amb energia solar fotovoltaica, sobretot pels habitatges. D'acord? Aleshores, començarem fent-vos una pregunta que seria... Creieu que l'energia solar és la del futur?
Ara m'agradaria que comencéssiu a respondre en el xat i aquesta pregunta la faig servir per començar la sessió. És a dir, sabem que tal com anem ara no podem seguir. Hem de canviar el model energètic. Aleshores, anem a veure si l'energia solar ens podria encaminar cap a un model sostenible on puguem tenir doncs, energia, una qualitat de vida, però sense malmetre casa nostra, que és el planeta. Quan jo faig aquesta pregunta, normalment em contesteu que sí, que l'energia solar serà el futur o que creieu que sí. Però a vegades hi ha dubtes perquè bueno, no podem saber el futur. Però si us fes la pregunta d'una altra manera, per exemple, si jo digués, creieu que el petroli és l'energia del futur? Em sembla que les respostes serien bastant diferents. Fixa-t'hi que a la primera pregunta, si l'energia és la del futur, en el xat ja em comenceu a dir sí, potser junt amb altres energies renovables, que diu la Sílvia molt bé, però quan pregunto el petroli serà l'energia del futur, tothom, sense cap mena de dubte, diu no. No perquè és una energia que s'esgota i no només perquè no és renovable, no l'hem de deixar d'utilitzar perquè s'esgoti, sinó el primer problema que té el petroli és que ens està contaminant i està acabant amb la vida del planeta. Per tant, no ens hem d'esperar que s'esgoti el petroli per deixar d'utilitzar-lo. Doncs, dit això, feta aquesta introducció, anem a veure si l'energia solar és la que farà funcionar el món, esperem, en un futur proper. El model energètic actual està basat en dues premisses. Primer, és cada any incrementar el consum. Si us hi fixeu, portem dècades i dècades cada vegada consumint més energia a nivell mundial. Segur que algú de vosaltres ja ha aplicat mesures d'estalvi i està fent el contrari, que és el que hauríem de fer, començar a baixar el consum, que no vol dir que baixi la qualitat de vida. Senzillament és ser més eficients, però a nivell global el consum no para de pujar. De fet, en el nostre país, en 30 anys hem duplicat el consum elèctric i no som el doble de feliços per fer-ho. Per tant, hem de buscar un equilibri entre tenir qualitat de vida, però el que no pot suportar i assumir el planeta és que cada generació nova incrementi el consum d'energia. I la segona premissa és que el model energètic està basat més o menys aproximadament el 80 o el 85% en les energies no renovables. L'urani, que fa funcionar les nuclears, el gas, el carbó i sobretot el petroli. Clar, què ens ha portat això? Doncs a tenir, com diuen els experts i expertes, el problema més greu que s'enfronta a la humanitat, que és el canvi climàtic. El canvi climàtic que sabeu que en aquest últim segle hem pujat un grau la temperatura mitjana del món i que un grau sembla poquet, però ja heu vist el que ha generat. Doncs ens diuen que les previsions és que si seguim així, anant cremant combustibles fòssils i alliberant tanta quantitat de CO2, la pujada d'aquesta temperatura arribarà al grau i mig, a 2 graus o fins i tot a 3 o 4 d'aquí unes dècades si seguim cremant combustibles fòssils sense parar. Aleshores, aquesta és la mala notícia, vale? Que estem amb emergència climàtica. Val? Però quina és la bona? Que ens han dit que encara podem frenar aquest gran augment de temperatura. Ens han dit el grau que hem pujat, el dany que hem fet, ja diguem, ja no podem fer res, no podem tirar enrere. Però el que podem fer és que no pugi a 2, a 3 o a 4 graus. I per això, atenció, ens han marcat un objectiu, que no serà fàcil, ho reconeixem, però és el següent. Hem de reduir les emissions un 55% en 10 anys. Al 2030 diríem que hem d'emetre la meitat d'emissions de gasos d'efecte hivernacle que els que emetíem a l'any 90. I, si fóssim intel·ligents, arribaríem al 100% de reducció al 2040, tot i que els experts ens diuen el 2050. Això què vol dir? 10 anys per contaminar la meitat i en 20 o 30 més arribarà ja arribar
a la neutralitat amb carboni, és a dir, ja no emetre més gasos d'efecte hivernacle. Jo us pregunto, veieu viable que amb 10 anys d'aquí al 2030, que de fet ens queden menys de 10 anys, siguem capaços de reduir les emissions a la meitat? Fàcil no serà, però sabeu què passa si no ho fem? Encara serà pitjor. Per tant, tot i que costarà un esforç enorme, una inversió econòmica molt gran, hem de pensar que encara ens costaria més no fer res, tant econòmicament com ambientalment. Per tant, no podem triar. Aleshores, la pregunta és, creieu que el món pot funcionar 100% amb renovables? Les 24 hores del dia, tots els dies de l'any i tots els països del món? Creieu que el potencial del sol, del vent, de l'aigua, de la biomassa, etcètera, etcètera, és capaç de fer el mateix que estem fent ara amb el petroli, les nuclears, el carbó i el gas? Què em contestaríeu? Creieu que és viable, que és possible, que la solar pot donar l'energia que gastem tota la humanitat? Doncs mireu, fa molts anys van fer uns estudis a nivell mundial. L'han fet per països, l'han fet per tot el món i fins i tot Greenpeace va fer un estudi a l'any 2005 sobre si Espanya podia ser 100% renovables i tot i que sabíem que sí, tothom ens vam sorprendre del potencial. Aquest estudi també es va dividir per comunitats autònomes i també es va fer un estudi independent només per Catalunya, que es deia Catalunya Solar. Doncs mireu, aquest estudi ens deia el següent. Ens deia que si cobríssim les teulades amb energia solar fotovoltaica, tindríem 1,67 vegades l'electricitat que consumim. Si aprofitéssim la solar termoelèctrica, aquelles centrals que al final són com un mirall que concentren el sol en un punt i allà i fan moure turbines per produir electricitat, tindríem gairebé 11 vegades l'electricitat que necessitem. Amb l'eòlica, 2,7 vegades l'electricitat que gastem. Això és el potencial del sol i el vent que hi ha aquí. Clar, no és viable perquè totes les teulades de Catalunya els hi pot tocar el sol, però clar, hi ha teulades que tenen molts elements que impedeixen posar les plaques, no? Doncs jo què sé, caixes de sensors, antenes, etcètera, etcètera. Però perquè veieu el potencial és enorme. Això us he parlat de l'energia elèctrica, però si miréssim, si transforméssim tota l'energia que gasta Catalunya, vol dir electricitat, calor, fred, transport, etcètera, el sol que rep Catalunya ens dona 2,89 vegades l'energia que gastem i el vent 0,6. Això no vol dir ni molt menys cobrir tot Catalunya de plaques solars. És senzillament perquè veieu que el potencial és enorme. Les energies renovables poden aportar moltíssima més energia de la que aporten ara els combustibles fòssils i la nuclear. L'única cosa que no la captem. Per tant, feta aquesta introducció, anem al tema d'avui. L'energia solar fotovoltaica pels habitatges. Anem a veure si podem produir una part o tota l'electricitat de la nostra casa amb plaques solars fotovoltaiques. D'acord? Sabeu que les plaques fotovoltaiques són uns dispositius que transformen la llum del sol en electricitat de manera directa, sense cap procés tèrmic ni mecànic. Per tant, això ja ens està dient que no té cap peça de desgast una placa solar fotovoltaica. Aleshores, imagineu-nos que ens estem plantejant, doncs, instal·lar-nos plaques solars a casa. Aleshores, quins són els elements d'una instal·lació solar? Està clar que l'element més important són els panells solars, els mòduls solars. D'acord? I en necessitarem més o menys depenent de quina quantitat d'energia elèctrica vulguem produir. Vulguem o puguem, perquè també dependrà
del pressupost que tinguem i de la superfície útil de la nostra coberta. Aleshores, a part dels panells solars, que és l'element més important, el que produeix l'energia, una altra part de l'instal·lació és el que es diu l'inversor. L'inversor és l'element que ens transforma el corrent continu i el voltatge de les plaques solars amb corrent altern i els 230 volts que tenim a la xarxa elèctrica de les llars. D'acord? Seria un transformador. Després tindríem doncs, la caixa de proteccions, vale? Com tenim el quadre elèctric al rebedor de totes les cases amb les proteccions. Doncs, la instal·lació solar, com és un element elèctric, també té unes proteccions. El cablejat coneix dels mòduls a l'inversor i el quadre de proteccions i està clar l'estructura. Fixeu-vos que a la coberta és on posaríem els panells solars i l'inversor i la caixa de proteccions es pot posar també a l'exterior, però normalment es posa dins de casa i no ocupa gaire. Seria com dos caixes de sabates, d'acord? De gran l'inversor i es pot posar doncs, a diferents llocs. Això l'instal·lador veurà quin és el lloc més idoni. Hi ha gent que s'ho ha instal·lat al graig, al mateix rebedor, a la sala d'estar, a qualsevol lloc es pot posar perquè s'enganxa a la paret i l'única cosa fa una miqueta de soroll perquè té un ventilador, però seria el mateix soroll que fa un ordinador. Aleshores, molt bé, si ens decidim a posar plaques solars, el primer que hem de tenir en compte és que necessitem un espai que arribi sol. A vegades tenim la il·lusió de posar-nos plaques solars, però la nostra coberta, doncs, com està rodejat imagina't, edificis molt alts, doncs només rep sol una o dues hores al dia. Per tant, en aquest cas, no és viable posar plaques solars. És millor invertir aquests diners d'una altra manera per baixar la nostra petjada ecològica. Ara ens imaginem que la nostra coberta tenim prou hores de sol, sobretot les hores del migdia. Si tenim les 6 hores centrals del dia que ens toca el sol, ja és viable fer una instal·lació solar. Aleshores, què hem de tenir en compte? Per tal de produir el màxim d'energia elèctrica, que és el que voldrem, doncs les nostres plaques hem de posar-les d'alguna manera en concret. I la primera cosa és l'orientació. Em sabríeu dir quina és l'orientació òptima per posar els panells solars aquí a Catalunya? Quin punt cardinal és on rebem més sol de tot el dia? Ho sabeu? Al sud, molt bé. Fixa-t'hi que és el sol del migdia. Sabeu, el sol surt de l'est, es pon per l'oest i al migdia, atenció, no el tenim a dalt de tot. Això només ho tenen a l'Equador. D'acord? El tenim molt a dalt, però el tenim al sud. Per tant, el que ens interessa és captar sobretot el sol del migdia, que és el més potent i, a més, les plaques rebran una mica de sol de l'est i de l'oest. Per tant, la millor orientació, al sud. Ara ens falta el segon paràmetre, que és la inclinació dels panells solars. Ara jo us pregunto, quina inclinació creieu que és la millor per tal d'aprofitar al màxim el sol que reben les plaques? Quants graus diríeu? 0 graus seria totalment plana, mirant al cel. 90 graus serien verticals. Quina inclinació creieu que seria la més òptima? Més o menys. Quants graus diríeu? 30 o 40? Perfecte. I és molt fàcil. Mireu, la inclinació òptima més o menys té a veure amb la teva latitud. Vale? Sabeu que Terrassa més o menys està al voltant dels 40-41 graus de latitud. Per tant, les plaques es posaran al voltant dels 40 graus, d'acord? Per cert, em sabríeu dir quina part del planeta seria perfecte posar les plaques planes, mirant cap al cel? És a dir, a 0 graus? I, de fet, us preguntaré a continuació a on seria perfecte posar les plaques a 90 graus. Molt bé. A l'Equador, com em poseu en el xat, les plaques van a gairebé 0 graus perquè tenen el sol just a sobre
dels CAPs. I, per tant, a quines regions del món posaríem les plaques a 90 graus? Perquè tenen el sol just a l'horitzó. Si a l'equador és a 0 graus, on serà 90 graus? M'ho sabríeu dir? Seria els pols. Tant el pol nord com el pol sud, les plaques, per tal de captar el màxim de radiació, seria a 90. Això és curiositat, cultura solar. Doncs escolta, l'orientació òptima aquí, on estem nosaltres, que és a l'hemisferi nord, seria les plaques del sud. I aquí ens dona que la màxima producció la tindrem amb una inclinació de 35 graus, les plaques solars. Molt bé, però escolta, fixa-t'hi, si casa teva, la teva teulada no està orientada perfectament al sud i la teva coberta no està inclinada a 35 graus, sinó que està a 10 o a 50, tampoc és greu. Doncs ara us he posat unes quantes fotos perquè veieu que una cosa és l'orientació i inclinació òptima i l'altra és que a vegades, per tal com tenim la nostra coberta, la nostra casa, doncs no és greu canviar una miqueta, allunyar-nos d'aquests dos paràmetres que serien els òptims. Fixa-t'hi, aquí us he posat diferents fotos. De fet, la foto de dalt a l'esquerra tenim una casa que té plaques solars orientades al sud, on tenen més número de panells solars, i després tenen quatre panells a l'est i quatre panells a l'oest. Aquesta urbanització d'aquí baix també tenen panells al sud i a l'oest o a l'est. Aleshores, també us he posat fotos amb diferents inclinacions. Diria jo que vosaltres reconeixereu la instal·lació més gran, aquesta tan gran, que està aquí a la dreta. Sabeu quina és, no? Perquè la teniu al costat i segur que heu passat mil vegades pel seu costat. I és el Museu de Ciència d'aquí a Terrassa. Vale? Doncs fixa-t'hi, aquí tenim, per exemple, la Biblioteca de Mataró, que té plaques solars a 90 graus, com el Museu de la Ciència, i també jo recordo algun centre cívic d'aquí a Terrassa que també té plaques solars fotovoltaiques a la façana, a part de que d'altres ho tenen a la coberta. Aleshores, jo us dic, si l'orientació i l'inclinació òptimes és al sud i a 35 graus, què passa si em desvio? Doncs no hem de patir gaire. Doncs mireu, aquí tenim un gràfic que ens explica quin tant per cent de pèrdua de producció energètica tindrem si ens anem del punt òptim, que seria al sud i 35 graus, on hi ha el puntet negre. Doncs fixeu-vos, el que ens està dient és el següent. Si nosaltres posem les plaques entre el sud-oest, i el sud-est, i amb una inclinació de 15 a 55 graus, només perdem el 5% de la producció. Enteneu? Per tant, això què vol dir? Que tenim molt de marge, que a ningú se li acudeixi no fer una instal·lació solar perquè no té la seva coberta no té les condicions òptimes, que és el sud i 35. Enteneu? Per tant, tens molt de marge. Vale? Ara, hi ha una cosa que no hauríem de fer mai, i és posar les plaques al nord. Vale? Perquè si les posem al nord, produirem el 5 o el 10% del que podríem. D'acord? Bueno, perdó, tot l'hemisferi sud del planeta, ells sí que han d'orientar les plaques cap al nord. Molt bé, dit això, estigueu tranquils i tranquil·les. Tenim molt de marge per captar molta radiació solar. D'acord? Una altra cosa que hem de tenir en compte. Imagineu-vos que la nostra teulada està més o menys ben orientada, amb una bona inclinació, doncs també hem de tenir en compte les ombres. Perquè, com, clar, la placa solar produeix en funció del sol que rep, si tenim uns elements que tot el dia li estan fent ombres a les plaques, no té sentit. Ara, si tenim algun element que durant una estoneta al dia ens fa ombra a les plaques, no passa res. Tindrem unes petites pèrdues, però això ja l'instal·lador ja ho compta. Doncs mira, tenim aquesta xemeneia, aquesta barana, aquesta antena, l'edifici del costat que
la primera hora i mitja del matí doncs li fa ombra a dos dels cinc panells. No passa res. L'ideal seria que estigués lliure d'ombres tot el dia, però com a vegades és impossible, doncs tampoc és motiu per no posar plaques. Ara, us he dit, si només reps una hora de sol al dia a la teulada, doncs és millor invertir en altres coses per reduir, doncs, per exemple, el nostre consum. Ara, el que no té molt sentit és no dissenyar bé la instal·lació, com en aquest cas, que no us diria on, perquè anem a suposar que va ser un petit error, doncs que les plaques de baix sempre estan a l'ombra. I doncs, clar, la fila de baix està produint una misèria, d'acord? Doncs això ho hem de tenir en compte. Molt bé, aleshores, ara imagineu-nos que tenim unes bones condicions a la nostra coberta, eh? Més o menys orientació i inclinació bona, no tenim gaires ombres, doncs ara anem a veure quina superfície necessito, quants metres quadrats m'ocuparà la meva instal·lació. Molt bé, doncs fixeu-vos, si ens poséssim les plaques just a sobre de la coberta, que seria el sistema que es diu coplanar, que vol dir posar les plaques tal com està la nostra coberta, amb la inclinació i orientació que tingui aquesta. Doncs quina serà la superfície necessària? Doncs la superfície que ocupin els mòduls solars, d'acord? I doncs cada quilowatt de potència de la instal·lació ens ocuparà més o menys entre 5 i 8 metres quadrats. Depèn quin tipus de mòdul utilitzis. Els més eficients et donen un quilowatt de potència amb 5 metres quadrats. Vale? Els no tan eficients necessitaran 6, 7 o 8. Ara, si per exemple nosaltres tenim una coberta plana i hem de posar, ens imaginem, 8 panells, però com no ens hi caben, de llarg els hem de posar amb dues fileres. Doncs està clar que la superfície de panells serà la mateixa, però clar, com li haurem de donar una separació entre les dues fileres perquè la primera no li faci ombra a la segona, doncs necessitarem una superfície més gran. D'acord? Això ho hem de tenir en compte, eh? Si la superfície és plana i hem de posar més d'una filera, doncs necessitem més metres quadrats perquè les hem de separar. Les hem de separar prou perquè no passi que la primera ens faci ombra a la segona. I atenció, que a l'estiu el sol està molt alt i la primera filera farà una ombra molt curteta, però a l'hivern penseu que el sol està molt baix. Per tant, s'han de separar uns quants metres, d'acord, de la primera fila, perquè a l'hivern, que és quan més energia normalment gasten les cases, doncs no estiguin a l'ombra la segona filera. Molt bé, doncs vale. Doncs ara imaginem-nos que, vinga, tinc una bona orientació, una bona inclinació, no tinc ombres i tinc la superfície. Doncs ara anem a veure les dades energètiques, la producció que ens donaran aquestes plaques i les dades econòmiques, quan ens costarà això. Doncs fixeu-vos, mireu, són dades aproximades, dades aproximades que aniran variant una miqueta en funció de cada cas. Però perquè tingueu una idea, cada quilowatt pic de plaques que posem, vale, ens donarà al cap de l'any uns 1.500 quilowatts hora d'electricitat. D'acord? Un quilowatt de plaques, que hem dit que ens ocuparia entre 5 i 8 metres quadrats, ens dona 1.500 quilowatts hora a l'any. La pregunta és, algú de vosaltres sap quant és el consum elèctric de casa seva? Doncs mireu, una cosa que podríeu fer és agafar la vostra factura elèctrica i mirar-ho. A la factura elèctrica surt el consum d'aquell mes. Però si mireu, veureu que a la majoria de comercialitzadores et diuen el consum de l'últim any ha sigut de... I, per exemple, aquí el Marc ens diu 2.500 quilowatts hora a l'any. Perfecte. Doncs mireu, més o menys una mitjana, una casa mitjana, està gastant això, entre 2.800 i 3.500 quilowatts hora a l'any. Per tant, com aquesta
és una mitjana. Jo el que he fet és fer els càlculs per produir més o menys aquesta electricitat, la de les llars mitjanes, enteneu? Doncs la gent que consumeixi menys d'això doncs necessitarà menys plaques i la gent que tingui un consum més elevat del consum mitjà doncs en necessitarà més, com és obvi. Molt bé, doncs fixeu-vos, què necessitaria una casa per produir els més o menys 3.000 kWh que gasta d'electricitat un habitatge? Doncs necessitaríem aproximadament uns 2 kW pic per produir 3.000 kWh. Menys si, com el Marc consumeix 2.500 i si algú consumeix 3.500, doncs en necessitarà una miqueta més. I la superfície d'això que necessitaríem tenir a la teulada, a la coberta, a la terrassa o, jo què sé, al jardí, d'acord, seria entre 10 i 18 metres quadrats, d'acord, per posar les plaques. Molt bé, aleshores, escolta, això què vol dir? Que si jo em poso 2 kW de plaques, tindré uns 3.000 kWh d'electricitat a l'any i que seria el consum d'una casa mitjana. Doncs molt bé, anem a veure què passa amb aquesta electricitat. L'electricitat que produeixen les plaques solars fotovoltaiques se't poden donar tres casos. Cas 1, que la producció solar doni la casualitat que sigui igual al consum de la casa. Tu ara imagina't que, ara que estem a principis de juny, la teva instal·lació doncs, ens està donant al migdia, m'ho invento, 1.800 watts. En aquell moment, 1.800 watts. I tu, en aquell moment, casualment, tens la nevera que està funcionant i estàs cuinant amb un fogó de la vitroceràmica. D'acord? Doncs, si en aquell moment casa teva està consumint 1.800 kWh, tindràs una bona notícia. No compraràs res a la companyia elèctrica. I si no comprem res a la companyia elèctrica, és bo, perquè les centrals elèctriques no l'han de produir. I com una molt bona part de l'electricitat encara ve de no renovables, de fet, ara mateix, actualment, és el 52-55% de l'electricitat del país ve de les nuclears, el gas i el carbó. Per tant, si produïm el mateix que gastem, doncs aquelles centrals, doncs si ho fessin milions de casa, es podrien tancar. Per tant, estalviaríem emissions. I nosaltres no compraríem electricitat, per tant, l'estalviaríem. Però clar, això és molta casualitat. També ens pot passar un altre cas, que la producció solar sigui més petita que el consum. Doncs ara imagina't que són les 6 de la tarda. Aquella instal·lació, clar, a les 6 de la tarda produirà menys energia perquè el sol està més baix i és menys potent. Doncs si a les 6 de la tarda les plaques m'estan donant 300 watts però tu tens, no sé, algun aparell que en demani 1.000, què ens passarà? Que comprarem quan a la companyia elèctrica? Si les meves plaques produeixen 300 i jo estic consumint 1.000, sabeu què comprarem? La diferència, que són 700 watts. Vale? No comprarem 1.000, que és el que gasto, sinó 700. Per tant, la part que jo produeixo en les meves plaques me l'estalvio i l'altra la compro a la companyia elèctrica. El preu que ens vengui el quilowatt hora la nostra comercialitzadora. Jo aquí he posat uns 0,17 euros per cada quilowatt hora. Atenció, 0,17 amb impostos, si mireu la vostra factura, veureu que els preus poden ser més o menys amb impostos, entre 0,14, 0,15 i 0,19, 0,20. Sabeu que ara ha canviat a partir de l'1 de juny, vale? Ara ens ha canviat la tarifa elèctrica i hi ha unes hores que l'energia serà més cara, que la podrem arribar a pagar de 0,17, 0,18 a 0,22 o 0,24 euros i hi haurà unes hores que ens costarà doncs, 0,08, d'acord? Després en parlarem d'això. Doncs què farem? Una part de l'electricitat de la casa estarà alimentada pels mòduls solars i l'altra la comprarem al preu que ens vengui la nostra comercialitzadora. Què passa si és un altre cas? I és que nosaltres ens en anem a treballar
I clar, el consum de casa teva és poquet al migdia, no hi ha ningú a casa, i doncs, clar, què tens? Només la nevera, algun stand-by i algun petit aparell. Doncs què passa? Que si jo estic produint amb la solar 1.000 watts i només n'estic consumint 100, doncs què vol dir? Que aquells 900 watts que ens sobra s'injecten a la xarxa elèctrica. I ara ja, per sort, doncs hi ha aquesta electricitat que injectes, si tens, està clar, la instal·lació legalitzada, doncs te la compensen. I depèn de cada comercialitzadora entre 0,04 o 0,06 o 0,07 euros al quilowatt hora. Per tant, us heu adonat d'una dada curiosa? Comprem l'electricitat a 0,17 i la que injectem la injectem a 0,05, a tres vegades menys. Per tant, què és el que ens interessaria? Doncs consumir, vale, molta electricitat quan les plaques estiguin produint. Enteneu? No ens interessa injectar molt. Això què vol dir? Que el que hauríem de fer és posar els aparells més potents, com després explicarem, a les hores de màxima producció solar de la instal·lació, per tal d'estalviar-nos aquests 0,17 euros que ens costa un quilowatt hora comprat a la companyia elèctrica. D'acord? Aleshores, si la casa està consumint més o menys el marc ens diu que també podíem vendre l'energia als nostres veïns. Molt bé. Heu de pensar que ara hi ha una llei que està molt bé, que és que l'energia que ens sobra a alguns, escolta, es pot compartir amb els altres i es pot compartir amb veïns. I això, per exemple, hi ha ajuntaments que ara s'estan plantejant, que no és fàcil encara, perquè les comunitats energètiques encara s'estan posant en marxa. Però la idea quina seria? Imagina't que l'Ajuntament fa una instal·lació important en una escola. D'acord? I què passa? Que de dilluns a divendres, fantàstic, perquè l'escola consumeix energia de les seves plaques, però el dissabte i el diumenge l'escola està tancada i consumeix molt poc i, per tant, li sobra una quantitat significativa. Doncs què podria fer? Que aquesta part que ens ha sobrat la repartíssim per exemple, gent que té pobresa energètica, gent que no pot pagar la factura. D'acord? Per tant, això és, se'ns obre un ventall enorme. Penseu una cosa, energia elèctrica que produeixen les plaques que tu no consumeixes no és energia llançada. Hi ha gent que diu, jo no li vull regalar a la companyia elèctrica. No, si l'energia que ens sobra la compartim, doncs li faràs un bé a la gent que la rebi, o si l'injectes a la xarxa vol dir que és energia que no ha de produir les centrals brutes. Per tant, és un bé pel medi ambient. Per tant, anem a veure quan ens costaria, quan ens ocuparia una instal·lació per cobrir aquesta despesa mitjaneta que hem deduït que serà d'una casa que consumirà més o menys uns 3.000 kWh. Doncs hauríem d'instal·lar aproximadament 1,9 kW pic de potència. Vale? Aquests 1,9 ens donaran gairebé 3.000 kWh a l'any. I clar, aquests 3.000 kWh a l'any voldrà dir que no ho hauran de produir les centrals brutes. Vale? I si no ho han de produir les centrals brutes, d'acord, vol dir que no emeten CO2. I escolta, això és realitat, eh? En el moment que hi ha molta energia solar i hi ha molta energia eòlica, Red Eléctrica Espanyola tanca centrals de gas i de carbó. Per tant, quan hi ha molt de vent i molt de sol, baixem les emissions perquè aquelles centrals no l'han de produir. Doncs, si milers, milions de llars tinguéssim instal·lacions solars i ens sobrés una miqueta, doncs una mica d'energia multiplicat per milions de llars voldria dir que una nova central de combustibles fòssils es podria tancar, o nuclear. D'acord? Molt bé. Fixeu-vos que aquí us he dit que 3.000 kWh a l'any produïts per una instal·lació solar ens estalviarien 445
quilos de CO2. Quan vam fer aquest taller fa exactament un any, el sistema elèctric espanyol emetia més CO2 per quilowatt hora i produint aquesta mateixa energia estalviàvem 700 quilos de CO2. Per tant, això és una bona notícia. Cada any el sistema elèctric, com està tancant centrals de carbó i està instal·lant més eòlica i solar, cada any estem emetent menys. Per tant, escolta, tinguem esperança. Serà molt complicat, ho tenim molt difícil, però hi han bones notícies de què està passant. Fa 20 anys, quan vam començar fent formació a l'empresa amb energies renovables, s'emetia 500 grams de CO2 per cada quilowatt-hora produït. Ara s'està emetent 150, vale? Per tant, és una bona notícia. Anem millorant, però encara hem de millorar molt més. I ara, una pregunta que suposo que tothom tindreu, i és: quant em costa una instal·lació solar fotovoltaica per casa? I us torno a dir, us dono preus orientatius. Doncs més o menys una instal·lació al voltant de 2 kW ens costaria aproximadament entre 4.000 i 5.000 euros. Varia, doncs, en funció de com sigui de difícil o de fàcil fer la instal·lació a la teva coberta, d'acord? I també de a qui li demanem, quins equips posem, quin inversor, quins mòduls solars, vale? I també, atenció, que ara està passant una cosa molt interessant, que és que grups d'usuaris, aquí a Terrassa n'hi ha un grup, una associació de veïns, el que van decidir és fer una compra col·lectiva. Li van dir a diferents instal·ladors, diu, escolta, quant costaria una instal·lació per una casa? Doncs una instal·lació mitjana, d'uns 2 kW. I els van dir 5.000 euros. I diu, vale, i si et aconsegueixo 100 clients, 100 famílies que vulguin posar les plaques? Clar, el que van aconseguir és que una instal·lació que valdria 5.000 euros, els instal·ladors van dir, home, si em demanes 100 instal·lacions, clar, jo en el meu distribuïdor de plaques, d'inversors i d'estructures, clar, no li demano 10 plaques, li demano 1.000. I si li demano 1.000 plaques, em fa un 20% de descompte. Per tant, instal·lacions que podien costar 4.800 euros s'han fet per 4.000 o 4.000 i poquet. I també, a part de l'associació de veïns, també tenim, com ens diuen per aquí, el grup de compra del grup local de Som Energia de Terrassa, del Vallès, que s'han fet moltes instal·lacions que tenen, doncs, amb qualitat, però un 20% més barat. Per tant, si us interessa fer una instal·lació per aquí a Terrassa o al Vallès, doncs pregunteu, que hi ha molts grups de compra que t'ajuden perquè la instal·lació, doncs, tingui qualitat, però alhora amb un preu força raonable. Aleshores, normalment sempre la gent, com és obvi, em pregunta, vale, jo em vull fer una instal·lació solar. I ens em diuen, quant em costaria? I ens els hi dius el preu. I després em fan una segona pregunta, i és que no sé si vosaltres us ha vingut al cap, i és amb quants anys amortitzem aquesta inversió. No sé si us havia passat pel cap, però moltíssima gent m'ho pregunta. Doncs clar, quants anys trigarem a recuperar aquests 4.000 o 5.000 euros que ens ha costat la instal·lació? Doncs, de què depèn? Doncs, del preu que tinguis del quilowatt hora que tu t'estalviaràs i de quanta energia consumeixis de les teves plaques. Doncs mirem, anem a suposar que els 2.970 quilowatts hora que ens produeix les plaques solars, nosaltres els podem consumir. És a dir, el 100% de la producció de les plaques ho consumeix casa nostra. Doncs, si multipliquem aquests gairebé 3.000 kWh per 0,17 euros que hem establert que sigui el preu del kWh, que ja hem dit que a cada persona li variarà depenent de la seva comercialitzadora, doncs ens estalviaríem uns 500 euros a l'any. D'acord?
Per tant, feu números. Si l'instal·lació em costa 5.000 euros i m'estalvio 500 euros a l'any, doncs trigaré 10 anys a recuperar la inversió. Si la instal·lació m'ha costat 4.000, doncs menys de 10 anys, 8 anys, perfecte. Molt bé, però escolta, creieu que és viable consumir el 100% de l'electricitat de les plaques? Us poso un exemple. Hi ha situacions que sí que es dona això, que es consumeix el 100%, però a les llars, als habitatges, és molt complicat. Et poso un exemple. Imagina't una empresa. Una empresa, un petit comerç, una fàbrica, l'Ajuntament de Terrassa. Doncs clar, l'Ajuntament de Terrassa, com un comerç, quan més consumeix, quan és? Des de les 8 del matí fins a l'hora que pareu de treballar. I doncs clar, sí, des de les 8 del matí fins a les 8 de la tarda hi ha un consum important cada dia, què ens passa? Que si ens fem una instal·lació solar, podem arribar a consumir el 100% de l'electricitat de les plaques. Per tant, ho amortitzarem força aviat. Però què ens passa amb una casa? Normalment, quan més consumim en una casa, quan és? Al matí, quan ens llevem, i a la tarda, quan tornem a casa. Per tant, quan hi ha més producció en una casa és quan hi ha menys consum en aquesta casa. Per tant, anem a donar una miqueta a dades més realistes, perquè en una llar consumir el 100% de la producció solar és molt complicat. Fixeu-vos, quin és el perfil de consum d'una família mitjana? Doncs mireu-lo, quan més consumim seria a partir de les 6 de la tarda, d'acord? Quan comencem a arribar a casa, vale? I al matí quan ens llevem. I fixeu-vos, quan produeix la instal·lació solar? Doncs, a l'estiu, a les 7 del matí ja comença a produir, a l'hivern està clar que trigarà més, però quan més produeix és al migdia. I hem dit que al migdia no hi és. Per tant, què passarà? Que consumirem una part, el que veieu aquí, amb color taronja, i el que veieu amb color vermell ens sobrarà. I ho injectarem a la xarxa per que ens ho compensin o compartir-ho amb la comunitat energètica on ens haguem apuntat. D'acord? Molt bé. Aleshores, anem a posar ja dades més realistes, que seria què? Doncs un autoconsum d'aquesta instal·lació d'un 30%. Què vol dir? Que la nostra instal·lació, els 3.000 kWh, només autoconsumirem 1.000 kWh. Els altres 2.000 els injectarem. Quan ens estalviaríem, doncs? Uns 250 euros a l'any a la factura elèctrica. Si siguéssim capaços d'autoconsumir el 50% de l'electricitat de les plaques, estalviaríem una mica més de 300 euros. Vale. Escolta, voleu que fem números? Si jo autoconsumeixo el 30%, m'estalvio 250 euros a l'any de factura elèctrica. Però la instal·lació m'ha costat 4.000 o 5.000. Sabeu quants anys trigarem a recuperar la inversió? 15? 16? Si consumim el 50% serà una mica menys? Vale, i doncs clar, no vull que us desanimeu. Per què? Doncs perquè ara molts ajuntaments, entre ells l'Ajuntament de Terrassa, diu, escolta, com estem en emergència climàtica, hem d'ajudar amb tot el que puguem a que la gent s'instal·li plaques solars per millorar el medi ambient i l'aire de Terrassa. Doncs l'Ajuntament de Terrassa, ara, per les llars que es posin instal·lacions solars fotovoltaiques, doncs dona unes bonificacions fiscals, no? El que està a les seves mans. D'acord? Una altra cosa que podríem parlar amb el govern estatal és que rebaixi l'IVA de les plaques solars, per exemple, no? Seria una idea, però els municipis, els ajuntaments, això no està a les seves mans. Però què està a les seves mans? Per exemple, a l'IBI o a l'impost d'obres menors. Doncs anem a mirar-ho. Si us feu una instal·lació solar fotovoltaica que compleixi uns mínims requisits, l'Ajuntament de Terrassa us aplicarà unes bonificacions. Requisit, doncs, que la instal·lació solar que us poseu
produeixi com a mínim el 30% de l'electricitat que consumeix l'habitatge al llarg de l'any. Això està molt bé. Per què? Perquè el que no tindria sentit és que una persona es posi una sola placa solar, vale? I amb això hi arribi bonificacions fiscals. Vale? Per tant, has de produir com a mínim el 30%. D'acord? Aleshores, si la teva instal·lació compleix aquest requisit, que això és molt fàcil, només posant un quilowatt de plaques ja tindràs el 30% mínim del que consumeix l'habitatge, doncs què tindrem? Atenció que no és poc, el 50% de descompte de l'IBI durant 5 anys. Això què vol dir? Anem a fer números. Quan pagueu d'IBI pel teu pis o la teva casa unifamiliar? Doncs hi haurà gent que doncs, pagarà 400 euros a l'any d'IBI, 300, 600 o 1.000, no? Depèn de l'habitatge. Doncs escolta, tindràs un descompte d'aquest IBI durant 5 anys del 50%. Atenció, amb un límit del 50% del cost de la instal·lació. Per què? Un altre exemple. Ara imagina't que vius en una casa unifamiliar, una casa molt gran, unifamiliar, i pagues 1.000 euros a l'any d'IBI, d'acord? Molt bé. Si t'apliquessin un 50%, perdó, si paguessis 2.000 euros d'IBI, tens una casa doncs, molt gran i pagues 2.000 euros d'IBI. Què passaria? Si et fan el 50% de l'IBI, vol dir que cada any et descompten 1.000 euros i si ho fessin durant 5 anys, et descomptarien 5.000 euros. I què passaria? Si la instal·lació t'ha costat 4.000 euros, l'Ajuntament et pagaria tota la instal·lació i, a més, tindries uns ingressos. Això no té sentit. Els municipis el que han de fer és ajudar, promocionar les renovables, no pagar les instal·lacions. Per tant, el que hem fet és que el límit serà el 50% de la instal·lació, vale? Del cost de la instal·lació. Per tant, si tens una casa que pagues 2.000 euros d'IBI i la instal·lació t'ha costat 5.000, la bonificació màxima serà de 2.500, que té molta lògica. Vale? I també et descompten el 95% de l'ICIO, que és l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Vale? Doncs, per tant, fixa-t'hi, ara, si li sumem a l'estalvi de la factura elèctrica, li sumem a les bonificacions que fa l'Ajuntament, doncs, escolta, si cada any ens estalviem 200 o 300 euros de la factura elèctrica i ens estalviem 200, 300, 400 euros d'IBI, doncs, ep, ja la cosa és més interessant, d'acord? Però una cosa, hi ha molta gent que em diu, ja, però igualment triga molts anys a amortitzar-se. I dic, sí, tens raó, és cert. Però escolta, algú de vosaltres té caldera de gas a casa seva? Suposo que sí, no? Algú tindrà una caldera de gas. Algú em sabria dir més o menys quant val una caldera de gas? Algú sabria més o menys quants euros? Us sona algú? Quants diners costa? La caldera, només la caldera, no tota la instal·lació. Molt bé. 1.000, 1.500 euros, 2.000, la caldera més la instal·lació. Molt bé. Escolta, quan us veu posar la instal·lació, quan us veu posar la caldera, li veu preguntar a l'instal·lador amb quants anys recuperareu aquests 1.500 euros que val la caldera i la seva instal·lació? Algú va fer aquesta pregunta? Que no? No. Segona pregunta que us faig. Algun dia recuperareu aquests 1.500 euros que us ha costat la caldera de gas? La recuperareu d'aquí 5 anys, d'aquí 10, d'aquí 20, d'aquí 30? Què em diríeu? Es recuperaran aquests diners? No, mai es recuperaran. Per què? Perquè la caldera de gas té un cost, però perquè et doni energia, què has de comprar cada mes? El gas. Per tant, fixa-t'hi que resulta que la caldera de gas no li demanem que s'amortitzi i és que, a més, no s'amortitza mai. En canvi, amb una instal·lació solar, sempre ho preguntem, amb quants anys s'amortitza? Que s'amortitza ara, a 10, a 15 anys, s'amortitza molt bé, però la instal·lació solar té una durada de 40 anys, d'acord? Molt bé. Aleshores, què hem de fer? Optimitzar aquesta instal·lació solar.
per tal d'aprofitar-la més. Això què vol dir? Que les famílies ara ja no han de ser només consumidores d'energia, sinó també autoproductores. Ja ens autoproduïm una part amb la instal·lació. I hem de ser també consumidores actives. Això què vol dir? Que si sabem que tenim una instal·lació solar que al migdia produeix molta electricitat, què hauríem de fer? Posar els aparells que es puguin gestionar i programar en aquestes hores. Per tant, què hauríem de fer? Número 1, aprofitar la discriminació horària. Fins ahir, vale, que no hi havia la discriminació horària per tothom, sabeu, a partir de l'1 de juny ja tothom la té automàticament, nosaltres sempre dèiem que contractéssiu la discriminació horària, que vol dir que durant les hores, diguem, més de matinada i alguna més, l'energia costava la meitat. I durant les hores centrals del dia costava un 20% més, d'acord? Doncs què fèiem? Com les hores cares eren les hores de producció solar, anava molt bé contractar la discriminació horària. Per què? Perquè si tu posaves els aparells potents a les hores de sol, no compraves electricitat, que era el preu car, i a la nit, que les teves plaques no produeixen res, compraves electricitat a preu brat. Doncs ara, fixa-t'hi que algú s'ha espantat perquè han vist que el canvi que ens han posat ara, hi ha 8 hores al dia que l'energia serà força més cara, com us he dit, que arribarà a 0,22, a 0,24 euros al quilowatt hora, vale? Doncs vol dir que de 10 a 2 del migdia, que és un dels períodes cars, les plaques ens aniran perfecte, perquè si ens organitzem bé, amb aquelles 4 hores, doncs no caldrà que comprem l'energia a preu car. Enteneu? Molt bé. I doncs, què podem programar a les hores de sol? Doncs, rentadora, secadora, rentavaixelles, el termoelèctric, si el tenim elèctric, una bomba de calor, vale? Posar la bomba de calor. Dius, mira, la gent que plega a les 3 i m'arriba a les 3:30 a casa, doncs a l'hivern posar la bomba de calor, la calefacció, a les 2, perquè la casa s'escalfi mentre que les plaques estan produint. Si algú té una piscina, doncs la depuradora, doncs posar-la a les hores de sol. I com molt bé diuen per aquí, doncs si tenim un cotxe elèctric, doncs carregar-lo, atenció, si estem a casa amb el cotxe elèctric, per exemple, el cap de setmana, a les hores de sol. Si nosaltres necessitem el cotxe per anar a treballar, doncs el que hauríem de fer és carregar-lo a la nit, de 12 de la nit a 8 del matí, que l'energia serà molt barata. Enteneu? Molt bé. Per qui ens pregunten, la Sílvia, si es poden posar bateries? I la resposta és que sí. Tu, amb una instal·lació a casa teva, et pots posar bateries. Però, clar, hi ha un problema. Si una instal·lació solar fotovoltaica d'autoconsum instantani et costa 4.000-5.000 euros, si ens posem bateries, car, diguem, guardaran l'energia que ens sobra, incrementaràs el preu amb 3, 4 o 5.000 euros més. Per tant, nosaltres diem, potser hi haurà un moment que seria recomanable fer-ho, però creiem que és millor gastar-te 4.000 o 5.000 euros per l'instal·lació solar i els altres 3 o 5.000 euros que costarien les bateries que els invertissis en millorar l'eficiència de casa teva, aïllar-la bé, sabeu, perquè gasti menys amb la calefacció o la refrigeració, el dia que es fa malbé un electrodomèstic, comprar-lo de màxima eficiència. Enteneu? Baixaràs més l'impacte ambiental si inverteixes aquests 5.000 euros que costaria una bateria en millorar l'eficiència de la casa. D'acord? Molt bé. Aleshores, mireu què us he fet aquí. A continuació, us he fet una comparativa entre una casa que sigui eficient, vol dir que faci un bon ús de l'energia, i una casa que la malgasti. Què és una casa eficient? Doncs és una casa que gasta poca electricitat. Per què? Doncs perquè només fa servir l'energia quan la necessita. Per exemple, si hi ha llum natural, no encén els llums. I, a més, fa servir els aparells que gasten menys, com, per exemple, les bombetes de LED. O, quan se li fa malbé la rentadora o la nevera, doncs se la compra
de màxima eficiència, no? Classe A++, vale? O, per exemple, la Sílvia em diu, l'aerotèrmia, la bomba de calor, és la millor manera d'escalfar una casa. Gasta electricitat, que la podríem produir una part amb solar, però és molt més eficient que una calefacció de radiadors elèctrics. Enteneu? Perquè l'aerotèrmia, les bombes de calor, són molt més eficients. Per exemple, un radiador elèctric et dona 2.000 watts de calor gastant 2.000 watts d'electricitat. Una bomba de calor et pot donar 2.000 watts de calor, però gastant-te 500 o 600 d'electricitat. Per tant, les bombes de calor són una gran solució, doncs, per produir la calefacció o la refrigeració d'una casa. Molt bé, una casa eficient, què necessitaria per cobrir aquesta despesa elèctrica? Doncs 2 quilowatts de placa. I la casa que malgasta, doncs està clar, com gasta el doble, doncs el doble de quilowatts. I això voldria dir o 12 metres quadrats de plaques solars o 24 metres quadrats de plaques solars. Enteneu? Això què vol dir? Que si en una comunitat de veïns us voleu posar plaques i sou 5 veïns i la coberta és petiteta, si totes les cases són ineficients, potser la superfície de la coberta no serà suficient per cobrir la despesa. En canvi, si gasteu poquet, com necessitareu menys plaques, potser us hi cabran. I està clar que si instal·lem 2 quilowatts, hem dit que ens costarà 4 o 5.000 euros, si instal·lem 4 ens costarà 7.000 euros. Per tant, primer de tot, el que hauríem de fer és gastar menys energia, estalviar-la, per així necessitar menys plaques solars, baixant el cost econòmic i el cost ambiental de fabricar més plaques de les necessàries. I doncs, ja anem acabant. Els tràmits per fer una instal·lació, no patiu, que no són gens difícils. Si és un bloc de pisos, com la coberta no és del veí de l'àtic, doncs hem de demanar permís a la comunitat de veïns per posar-les. Hem de comunicar-ho a l'Ajuntament, el permís d'obres també a l'Ajuntament, i per legalitzar la instal·lació es fa a la Generalitat. Vale, i doncs, perquè no s'us vingui el món a sobre de tràmits, no patiu. Això ho fa l'empresa instal·ladora. Bueno, si voleu, pot fer l'usuari, usuària, eh? Però us ho farà l'instal·lador. Us farà l'instal·lació i us dirà, dins d'aquest preu hi ha la legalització. Dins d'aquests 4.000 o 5.000 euros que us he dit, estan tots aquests tràmits. Per tant, tu no has de fer res. Molt bé, i doncs ja acabo amb els beneficis ambientals que té l'energia solar que tothom coneix. L'energia solar és renovable, per tant, vol dir que si avui la utilitzem no la gastem per demà. Tothom durant segles podrà produir energia amb el sol, cosa que amb el petroli no. Està clar que és una tecnologia de molt baixes emissions. No és 100% neta. Per què? Doncs perquè s'ha de fabricar el mòdul solar, d'acord? Però l'impacte ambiental que té l'energia solar, l'energia eòlica, és molt més petit que els combustibles fòssils o les nuclears. Aquí estem parlant de CO2, eh? La nuclear, l'impacte ambiental seria infinit si tenim en compte els residus radioactius. Molt bé. Beneficis socials, doncs mireu, bones notícies. El 75% de les noves centrals elèctriques que s'han fet en el món ja són renovables. Cada vegada menys països estan fent centrals de carbó o nuclears. I el que més s'instal·la és eòlica i solar, i això està creant una economia molt interessant i molts llocs de treball. Si omplim les teulades d'energia solar, democratitzem l'energia. Vol dir que les persones no depenen de l'oligopoli elèctric. Podem compartir aquesta energia i això té uns beneficis ambientals que ja tenim clar, però socials molt grans. Si cobrim les cobertes de les escoles amb energia solar, com està fent l'Ajuntament de Terrassa i d'altres, doncs, a part del benefici econòmic d'estalvi de factura, tenim un benefici social, que és que donem exemple a les properes generacions. I si fem la instal·lació visitable per l'alumnat, encara millor, perquè els hi podem ensenyar i els hi podem explicar. A més, si ajudem els nostres agricultors o ramaders a que les seves factures
energètiques siguin menors amb l'energia solar, doncs ens podran alimentar millor. I fixeu-vos que ara hi ha una mica de debat de que s'estan fent grans parcs eòlics i grans centrals solars, doncs està clar que dins de les instal·lacions solars també es pot fer malament. Però escolta, hi ha mil maneres d'incorporar l'energia solar o l'energia eòlica en terrenys que també siguin útils per l'agricultura o la ramaderia, com s'està fent. I fins i tot, cada vegada la fabricació de mòduls solars o fins i tot de bateries està disminuint el seu impacte ambiental, perquè també tenen un impacte. Doncs imagineu-vos, una fàbrica solar gasta energia i necessita els elements, els recursos, el silici, l'alumini, el vidre per fabricar aquest mòdul. Per tant, tens un impacte ambiental. Però anem a somiar. Imagina't que la fàbrica comença a fer la cèl·lula solar. Quan ja té fabricades les cèl·lules, munta els mòduls solars. Doncs ara imagina't que aquests mòduls solars, els primers que fabrica, no els ven, sinó que se'ls instal·la a la coberta. Perquè així, la següent tanda de mòduls es fabricaran amb una part o amb tota l'energia elèctrica que han fabricat, que han produït els primers mòduls solars. Per tant, és cert, per millorar el medi ambient, per fabricar els molins i les plaques, generes un impacte ambiental. Però clar, si aquestes plaques les instal·lem i el sistema elèctric cada vegada és més renovable, les següents plaques, els següents molins, generaran un impacte més petit. I també hi ha que d'aquí uns anys tindrem moltes plaques solars per reciclar. Doncs això s'està treballant i com no tenen elements molt tòxics, com els residus radioactius, doncs s'està gestionant força bé. I si somiem encara més, per què no dissenyem les ciutats perquè utilitzem el millor vehicle del món, que és les cames, anar a peu, després prioritzem el segon millor vehicle, que és la bicicleta, a continuació el tercer, que és el transport públic, i si realment necessitem cotxes, que està clar que en necessitarem, doncs en el futur, si podem invertir en cotxe elèctric i, a més, carregar-los amb energies renovables, doncs tindrem un món on les emissions disminuirem molt. I escolta, això comença a passar. A Noruega, per exemple, que el 75% dels cotxes venuts l'últim mes han sigut elèctrics, doncs són renovables aquests cotxes perquè el 100% o el 99,9% de l'electricitat de Noruega ve de l'energia hidràulica. Per tant, escolta, ho podem fer. Imagineu-vos els cotxes, vale? Sí, exacte, a Noruega el cotxe elèctric no paga IVA, per això ha tingut molt èxit. Vale? El govern noruec ha decidit ajudar la gent a que el cotxe elèctric doncs, no porti l'IVA i, clar, com un cotxe elèctric és molt més car que un de benzina o dièsel, doncs així ajuden. Ara mateix tenim unes ajudes bastant interessants, de 5.000 euros pels cotxes elèctrics o les furgonetes, que fan molts més quilòmetres els cotxes, doncs poden arribar a 7.000 euros d'ajuda o fins i tot si dones una furgoneta vella, doncs pots arribar a 9.000 euros d'ajuda. Vale? Doncs això és interessant perquè tots els transportistes que cada dia ens han de portar els béns que consumim a les ciutats, doncs ja ho fagin amb vehicles menys contaminants. Doncs escolta, fixeu-vos, acabo amb això i obrirem el torn de paraula. Tenim que abans teníem doncs, tecnologia antiga i hem millorat molt, no?, amb tota l'electrònica, amb els telèfons, les comunicacions, els ordinadors. Doncs fixeu-vos que amb el que és la producció energètica no hem variat gaire. Fa més de 150 anys que produïm electricitat cremant carbó i encara tenim centrals de carbó. Doncs escolta, de la mateixa manera que hem millorat amb molts aparells i moltes tecnologies, hem de millorar també amb la producció energètica. Sigui per produir electricitat, calor o el sector del transport. Doncs, si us ha semblat bé, donarem per acabada la sessió. Un cop més, agrair a totes les persones
què ho ha estat a la sessió i, com no, a l'Ajuntament, que des de fa 30 anys organitza durant el Dia del Medi Ambient activitats per promoure un sistema més ecològic on les persones i la resta d'éssers vius puguem viure amb qualitat. Moltes gràcies i ara, si volem,